Viuen en el cor d'un parc natural, en un entorn absolutament privilegiat. Ara, en un context de sequera extrema i temperatures anormalment càlides, tenen por que es declara un incendi. És una banda seca, on plou en dificultat, i a més, molt visitada, molt periurbana, amb moltes construccions, per tant, és un dels llocs que té més riscos. A Olocau disposen d'un sistema de sensors de temperatura que disparen una alarma si es declara un foc, però volen més garanties. Per això van presentar un projecte de recuperació de camps de cultiu per tal que actuen com a tallafocs i lamenten que no es materialitze. Sería como cuadricular lo que es la montaña de forma natural con los antiguos campos que teníamos de cultivo. De esa manera minimizaríamos los incendios en gran medida. Es va aprovar, però no es va fer la dotació pressupostària. També reclamen un parc rural d'emergència que albergaría una unitat de bombers forestals. Había que hacer un modificado económico de ese proyecto y todavía no se ha realizado ese modificado. A les reivindicacions s'afegís el municipi de Serra, un altre enclavament natural al cor de la Calderona. Necesitamos mucha ayuda de otras entidades porque al final lo hacemos con recursos propios y los ayuntamientos no tenemos tanto dinero para gastar. El tema está en abordar el problema de fons, que es la salut del malalt. És primer, no tindre tanta agricultura abandonada simplement perquè tenim minifundi i, òbviament, la gestió d'aquest espai interior forestal. Des de la Conselleria de Medi Ambient asseguren que han destinat 2 milions d'euros a l'elaboració d'un pla general que inclou la zona forestal dels parcs naturals. És, diuen, la primera vegada que es projecta un pla d'aquestes dimensions al nostre territori i contempla l'ordenació de 340.000 hectàrees de zona forestal a la Comunitat Valenciana.